Ei, què tal? Doncs som a Loiola, a Euskal Herria, al País Basc. I és l'inici o el final del que es diu el Camí Ignasià, que és el camí que va fer Íñigo López fa poc més de 500 anys, que va anar des de la seva casa natal, aquí a Loiola, fins a Manresa. Total, són molts quilòmetres, molts itineraris, molts llocs per veure i descobrir, i normalment es fa en aquest sentit, des de Loiola a Manresa. Però jo aquesta vegada ho he fet al revés, de Manresa fins aquí. En total han estat 10 jornades, amb molts quilòmetres, amb històries i aventures. I ara us donaré una mica d'informació i al final us demanaré una dada, a veure si me la sabeu contestar. Les etapes que he fet han estat de Manresa fins a Igualada, en total 53 quilòmetres i 5 hores 45. La segona etapa ha estat d'Igualada fins a Verdú, en total 55 quilòmetres i 5 hores 35 minuts. La tercera etapa ens ha portat de Verdú fins a Lleida, 51 quilòmetres més i 4 hores. Quarta etapa, Lleida-Bujaraloz, 85 quilòmetres, 7 hores 45 minuts. Cinquena etapa, Bujaraloz-Saragossa, 78 quilòmetres, 7 hores 15 minuts. La sisena etapa, Saragossa-Tudela, 91 quilòmetres, 7 hores 35 minuts. Setena etapa, Tudela-Logroño, 100 quilòmetres, 10 hores 20 minuts. Vuitena etapa, Logroño-Santa Cruz de Campezo, 73 quilòmetres, 6 hores 50. Novena jornada, Santa Cruz de Campezo fins a Arantzazu, 61 quilòmetres, 8 hores 05. I la darrera, Arantzazu fins a Loiola, en total 45 quilòmetres i 4 horetes. Amb aquestes dades que us he donat, pregunta, quina és la velocitat mitja que he fet en tota aquesta ruta? Doncs bé, a veure si ho podeu calcular i segur que gaudiu de tot això. Vinga, una abraçada i amb il·lusió!